Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Un nou vídeo per a vosaltres, així estem en el centre de València, en el punt... no, el centre no, però se sap que és el centre, per a vosaltres. En la que ja sabeu per on estem, que sabeu per estos ferros, que és la porta de ferros de l'entrada a la Catedral de València. ¿Vale? Porta barroca. La porta barroca, que ara us ensenyarem més de front per a que la pugueu veure, perquè així no l'esteu mirant del tot bé. Aquí tenim al costat el nostre Micalet, que és del segle XV. Si voleu saber més sobre el Micalet, acompanyeu-nos en aquesta gran aventura. Després així tenim la catedral, que és del segle XVIII. A veure, anem a matisar perquè la gent del món. El que és del segle XVIII, perquè no penseu, perquè clar, veu tota aquesta porta, tota plena de decoracions barroques com si fossin del segle XVIII? No és del segle XVIII. La catedral es comença a construir-se en el XIII, damunt d'una mesquita que ja estava anteriorment, que anteriorment era visigoda. Pues total, han anat reformant-la. Això és l'últim que se feu, que és la porta barroca. Correcte, podem trobar tres portes i de tres portes de tres estils diferents: gòtic, barroc I romànic. i romànic. Molt bé, la romànica és la més antiga, la gòtica, que és la que està allà en la plaça de la Mare de Déu, és la segona i aquesta és la més Que moderna. recorda molt a les portes de Notre Dame perquè són pràcticament iguals. O sigui, Mateix són estil. del mateix estil. I així tenim La basílica la basílica del Sant Calce. de Sant Càlice. Sí, del Sant Càlice. La basílica del Sant Càlice, que és on se suposa... No, és on està el Càlice de Jesucristo. Exacte. En la pel·lícula d'Indiana Jones se busca el Santo Cáliz. Pues està així en València, no tiene per què haver anat tan Indiana lluny. Jones no feia falta que te n'anares fins a Jordània, enfrontar-te als nazis i passar corrent rap davant d'una pedra, botar en un tren. Que tienes que haber visto València, que s'està tranquil·let, que se pot fer una paella i una bona passeja per el Palmar, no m'haguera fet més. La pel·lícula haguera perdut molt, però home, que s'ho haguera passat bé Indiana Jones. I son pare també. En fi, gent del món, anem a fer un vídeo superxulo avui. Anem a intentar gravar-vos un bon vlog per a que el tingueu superbé. Anem a fer? Què anem a fer? Anem a pujar el Micalet. Ahí anem a veure des de dalt la panoràmica valenciana més bonica del món. Ja que molts valencians mai s'han atrevit a pujar al Micalet, avui és el dia de que ho podreu veure directe. Així que, gent del món, acompanyeu-nos en esta dolça aventura. I, per favor, doneu-li al subscriure-se així al món de Juan i Patri. Correcte. Però feu-ho ja. Perquè al final del vídeo teniu una promoció si subscriviu. Així que, per favor, doneu-li al subscriure. Ara! No perdeu. Ara tindreu, al final del vídeo tindreu això. Ja es comença música valenciana per ahí. Superbé, millor que millor. Vale, amunt! Ara! Del món, de pujar al Micalet no és gratis, n'hi ha que pagar. Calendals del món, mireu la porta. Tenim ahí, veu lo verd? És un semàfor. Se suposa que n'hi ha 207 escales, serà de veres.
Bueno. Primer piso, moda y complementos. Lo que hem vist de serà la casa del campaner. Això són les campanes. 140 morts. Estem molt cansats, gent del món. ¡Ostres! ¡Oh! Gent del món, hem arribat. Pensava que no. Pisos escales. Dios santo de mi vida. Gent del món, me pensava que no arribava. I que el Goramín. Aquestes escales, Em puja molt ràpid. les escales no m'agraden. Joder, Mira, joder, gent del món. Què? relaja de dir això. Sí. Gent del món, Mireu on estem, estem ja dalt del tot. estem cansadíssims. O sigui, mireu la panoràmica d'on estem. Uooo! Patri, Què? la meua. Dimos. I on estem exactament? Estem baix de la campana que se diu Miqueleta o alguna cosa així, no? Micalena, crec que se diu. Micalena o això, que és la que dona el nom al Micalet. Crec que és la tercera o la quarta més gran d'Espanya. Sona molt fort. Ahí lo que podeu veure és el martell, en lo que pega i lo que sona. Ah, i una curiositat sobre el Micalet. Me dis lo mateix, i el seu perímetre, el seu diàmetre, el seu perímetre me dis exactament lo mateix que la seva altura. Estem molt cansats. Estem cansats, gent del món. Anem a disfrutar de les vistes que dona el Micalet i anirem a disfrutar del món. Ah, que sí? Gent del món. Ahí estan les platges de Sagunt, tota la ciutat de València, Blasco Ibáñez, la ciutat dels arts i les ciències, el sud del València, les muntanyes de Cullera, les muntanyes de Bunyol, la comarca dels Serrans. Tot se pot veure des d'ací. La plaça Redona, icono dels valencians, Mercat Central. i el Mercat Central i la Llonxa. ¿Qué la gancha? Allí, hermano. Gent del món. Estic nerviosa, alterada, estic que no sé com estic, o sea, de veres, estic. Havem pujat allà dalt, tota esta altura.
atractivos, una cosa que està així, que ningú sap, que pràcticament sols ho sabem poques persones, però mireu esta por aquí, ¿vale? El veu, el toqueroto a Juan, pues tu agarraves una pedra, ¿vale? Tu agarraves una pedra y si feia falta que avisara el campaner, tu agarraves una pedra, apegaves ahí y en esas pedras sonaven y retumbaven en casa del campaner que estava allà dalt Para que tocara les para que campanes. tocara les campanes. Això, apegaves una pedra, tac, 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 i n'hi ha una sèrie de pedres que van transmetent el so exactament des d'esta pedra fins a la casa del campaner que està dins del Micalet, que és on vivia des el campaner. Correcte. Veu que veig de que mos hem topat així que està tot el monicin de missa, mos hem trobat en la comparsa de la música. Quin horror! Volem que deixeu en els comentaris si això és, si això són les escaletes del cel o de l'infern. Perquè, mare de l'amor hermós, pujar te canses un montonazo i veus que estàs alt, i més alt, i més alt, i dalt estàs en una zona superestreteta i xicoteta i estàs mega alt. I dius, qui tinga vèrtigo, no pugeu. No pugeu. I també, si patiu dels genolls, tampoc pugeu. Perquè així, pugen xiquets, puja gent major i tot això, però pugeu espalliu, pugeu passet a passet. Són més de 100 i pico escalons. Això està altíssim. No, però que la gent que patisca de genolls i tot això, molt de compte. Amb molt de compte perquè les escales, a la gent que tinga vertigen, les escales al principi són molt amples, molt bones, molt segures, i després, quan ja estàs en la part més alta del tot, se fan estretetes, superencaixonades i de tot. O sigui, espero que us hagi agradat este vlog. Ja sé que no hem explicat moltes coses. Per cert, el Micalet és començar al segle XIV. El segle XV és la part de dalt, de les sanefes aquestes més boniques. Aquesta és la catedral, vista des de dalt, i este és el Micalet. Això no estava en Gent del Món, i hem posat tot això, tota aquesta estructura. Veu? I el que vos deia jo del perímetre és de que si comptes tots estos costats, te dona l'altura del Micalet. Aquesta és l'estructura que n'hi ha per a que la gent que no pot veure el Micalet pugui saber com és de forma i de tot això. I aquesta és la part que vos he dit que és del segle XV. Esta part és barroca i esta part és del XIV, si no m'equivoque. I a més, estava separat de la catedral. Era una torre independent, al igual de lo del Sant Càliz. Després se feu esta part i s'uniren i feren tota la catedral. I volem desitjar-vos, des d'ací, des del món de Juan i Patri, que el visiteu, que no pareu de visitar-lo, que és un emblema dels valencians, que molts valencians no visiten sobretot turistes. I per favor, visiteu també Santa Catarina, que la teniu ahí davant també, que està superbé, que costa el mateix i està molt bé, ¿vale? Així que espero que us hagi agradat este vídeo i... No te baixes del món! Chao.